et disposes a deixar aquesta fase de relax i situar-te a la disposició asseguda de cames creuades, Siddhasana. T'asseus damunt del coixí, creues les cames, dorsos de les mans damunt de les cuixes, índex i polze junts, 3 dits estirats, esquena estirada, barbeta lleugerament recollida, cara serena, ulls tancats. I t'observes ara en aquesta actitud, Siddhasana. Capta l'actitud, observes el que en diem l'Ujjayi, respiració i so. I estàs en l'actitud asseguda i en aquest Ujjayi, respiració i so, natural. I ara et disposes a passar de la respiració natural, a un Ujjayi, a la respiració dirigida. Jo aniré donant unes relacions que començarem d'una forma, amb una relació superassequible i anirem augmentant aquests temps d'inhalació. La pausa també la marcaré a pulmó ple, d'exhalació i la pausa a pulmó buit. D'acord? Llavors sempre tens l'opció d'ajustar. Sempre si consideres, encara que jo hagi marcat la relació, tens la possibilitat d'ajustar. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi pels dos conductes, buides l'aire pels dos conductes, inhales a 4, 1001, 1002, 1003, 1004. Fas una pausa a pulmó ple de 2, 1001, 1002. Exhales a 4, 1001, 1002, 1003, 1004. Fas una pausa de 2, 1001, 1002. Molt bé, i a la propera respiració inhales a 5, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Fas una pausa de 3, 1001, 1002, 1003. Exhales a 5 pels dos conductes, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Fas una pausa de 3 a pulmó buit, 1001, 1002, 1003. Inhales a 6, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Fas una pausa a pulmó ple de 4, 1001, 1002, 1003, 1004. Exhales a 6, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Una pausa de 3 a pulmó buit, 1001, 1002, 1003. Si has d'ajustar, ajustes. Inhales a 7, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007. Fas una pausa a pulmó ple de 5, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Exhales a 6, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Una pausa de 3 a pulmó buit, 1001, 1002, 1003, i ja per acabar, inhales a 7, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007. Retens a pulmó ple a 6, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Exhales a 6, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Una pausa de pulmó buit a 3, 1001, 1002, 1003, sospira, badalla, deixa't anar, observa aquesta experiència d'anar ampliant la teva respiració. I ara et situes a l'espai frontal entre les dues celles i observes aquest espai que ara està buit.
I ara projecta sobre aquest espai sensacions de tipus tàctil. Si estàs en una actitud d'observació passiva i quan aparegui una sensació de tipus tàctil, per exemple, el contacte del dors de la mà esquerra amb la roba que destaca, l'observes i l'observes sense esperar res. A partir d'aquí poden passar diverses coses. Una, que aparegui una altra sensació, per exemple, que et pica l'orella dreta. Doncs en lloc d'aferrar-te a la sensació que estaves observant i rebutjar la nova sensació, al revés, deixes anar la sensació que estaves observant i aculls la nova sensació. També pot passar que la teva ment es distregui, es dispersi i estiguis amb els pensaments, amb altres coses. Doncs quan et donis compte, abans de tornar a observar sensacions de tipus tàctil, en aquest cas, te'n vas a l'ujjayi i un cop t'has centrat, tornes a observar sensacions de tipus tàctil. Al principi costa que apareguin, però al final apareixen. Estarem 3 minuts, jo comptaré 1 minut, marcaré 2 minuts, 3 minuts. Vinga, som-hi. Et disposes a observar sensacions de tipus tàctil i a projectar-les sobre la pantalla frontal quan apareguin i a observar-les sense esperar res. Vinga, i amb aquests criteris que he dit. Si apareix una nova, l'aculls i deixes anar la que estaves observant. Si apareixen pensaments que res tenen a veure, te'n vas a l'ujjayi i després tornes a observar sensacions de tipus tàctil. Som-hi! Un minut. Dos minuts. Tres minuts, deixes d'observar sensacions de tipus tàctil, et mantens a la pantalla frontal, de nou buida, sense esperar res, l'observes. Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'ujjayi. Connectes amb la disposició asseguda. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta pràctica, ens agraïm mútuament per compartir-la. Després la posició de les mans, centre del pit, inhala i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana, Namaste, fins aviat.